Tot i les incerteses inicials, Salou ha tancat una temporada turística pràcticament igual a la del 2017, que va ser de rècord. Les pernoctacions s'han mantingut estables, han baixat menys d'un 1% i han fregat els 8 milions. El mercat espanyol continua sent el principal, tot i que s'ha reduït. En segon lloc se situa el mercat britànic, que ha pujat un 7%. De cara a l'any vinent, Salou preveu un increment del turisme anglosaxó, malgrat la incertesa que genera el Brexit. De moment, les dades són positives. Pot ser que les famílies britàniques el que volien és assegurar-se un preu de les vacances, perquè un cop han fet la seva reserva ja tenen assegurat aquell preu i en cas d'una devolució de la lliura no els afectaria. Però de moment el bo que tenim que són reserves en ferm. Són reserves en ferm que estem al voltant d'un 20% pel damunt de l'any passat. A més del britànic, Salou es promocionarà als principals mercats actuals, entre els quals hi ha el francès o l'irlandès, que han crescut. Tot i les bones xifres, l'Ajuntament considera que hi ha marge per seguir creixent i el gran repte és allargar la temporada. En aquest sentit, esdeveniments esportius hi contribueixen. Crec que encara tenim moltes possibilitats de créixer en pernoctacions. El que no volem és massificació. Per tant, hem de créixer per les puntes. I el producte turístic, més enllà del que és estrictament el sol i la platja, ens ho permet. El turista nostre ho està valorant molt positivament, aquesta oferta que se li està donant, inclosa també la cultura. El projecte de Hard Rock, que continua avançant, serà un nou producte que tindrà també efectes positius en el turisme.